Aquesta setmana, això és mel? Allirem una cassola dolça i per fer-ho anirem fins a Ariany a cercar tots els ingredients. Ariany, pop petit, bona confitura. En Tomeu descobrirà quin gust tenen els dits de papa. Bon profit. I llavors anirà a Sant Genet a triar una porcella mallorquina. En Toni anirà a cercar vi dolç a una església plena de curiositats. En tindríeu un tassonet per poder-hi posar. Tant com vulguis. I amb el cuiner Pedro Pipo faran aquest plat exquisit, la cassola dolça. Que et du la seva màgia. Això és mel. Dilluns vespre a IB3.